viu del que jo visc aquí i ara. És d'una lògica aplastant. És d'una lògica tan lògica que fa que pugui dir que la meva vida no sigui interessant. Ni més, ni sobretot menys que la de cap altra. Però és meva. Tan real com que la visc. Tan real com que la somio. Tan real com que voldria que fos una altra. Tan real com que escric aquesta mena de diari. La celebració del Dia de la Dona porta, entre d'altres coses, teatre, de la mà de la companyia Lady amb l'obra Quan somiava, escrita i dirigida per Jordi Prat. I aquest de seguit ja tenia els ulls a la boca, perquè li mal dinada per la comissura dels llavis a les 11 del matí, mentre les altres dues encara dissertaven si un avió podia tenir o no finestres sense vidre mentre volava. Que sí que no, que sí que no. És la història d'una actriu soltera i aturada. Els espectadors recorreran amb ella els somnis que tenia i que té, de feina, d'amor i de futur, que no es corresponen amb la realitat. I per alliberar-se, el que fa és cantar. La nau de cultura de Valldoreix ha estat plena a vessar en aquest acte que s'emmarca en la celebració del Dia de la Dona. Hi ha hagut manifest? Perquè, malauradament, a les nostres societats encara s'hi arrelen estructures i situacions que dificulten el ple desenvolupament de les dones. La desigualtat salarial, la menor presència en espais de poder, la segregació ocupacional, la manca de corresponsabilitat a les tasques de cura i de la llar o la violència masclista. Són evidències que hem de seguir treballant i sumant esforços per fer efectiva la igualtat de gènere. Un acte en el que també s'ha pogut signar el manifest d'Amnistia Internacional contra la violència contra les dones.